Ja he començat amb la plantilla Canvas, però ara, si us plau, necessito que m'ajudis amb un dels punts que em fa més respecte, que són els números. D'acord, anem a fer-ho. Mira, aquesta feina que has fet de la plantilla Canvas ens servirà també per començar amb els números. Si te fixes, en la plantilla Canvas, a la part de sota, tens una part que diu ingressos i una part que diu costos. I és que tot el model Canvas ha d'anar caient i generant ingressos o convertint-se en despeses, en costos pel teu model. I al final, no?, ens faltaria com una boleta al mig que digués això és el resultat. Imagina't tu. Val? Llavors, què hem de fer per saber això? Doncs la primera cosa que has de fer és començar a tenir clar quin és el preu de venda del teu producte. Això és un repte molt important. Com faràs el preu de venda? Necessites dues coses. La primera cosa és saber com està el mercat, què pot acceptar el mercat per una cosa similar a la teva o que sigui competència. I l'altra cosa important és quins són els teus costos, perquè si tu tens un preu que amb els teus costos no arribes, t'hauràs de replantejar una sèrie de coses. Llavors, has de fer tota la part del Canvas que fa referència a les activitats claus, a tot allò que has d'invertir per posar el bé a disposició del client, la feina que hagis de fer per vendre, tots aquests costos que en diem de producció, operatius, de comercialització, els has d'incloure. I amb aquest càlcul dels costos sabràs quin preu pots tenir. Després et planteges les unitats de servei o les unitats de productives i comences a tenir la informació que traspassaràs a les comptes de resultats que veuràs en el pla econòmic financer. Hi ha una sèrie de terminologia complicada que és estàndard i que et costarà una mica. Val la pena que partint d'una idea bàsica et vagis acostant a aquesta terminologia perquè és la que fa servir tothom i tard o d'hora t'hi hauràs d'entendre. Amb paciència, però en el cap tu has de simplificar la compta de resultats. Tu tens uns ingressos, tens un cost de venda, allò que et costa generar aquests ingressos de forma directa i això et dona un marge. I a part tens una estructura fixa que la tens venguis o no venguis i al final tens un resultat. I això és el que hem d'intentar aconseguir. Reunir la informació, posar-la en el pla econòmic financer tal com has demanat per avançar en aquesta metodologia. Em passa que quan obro el pla econòmic financer em trobo alguns conceptes que no sé per on continuar. Forma jurídica, tributació dels beneficis, tipus d'IVA. Em pots ajudar? Mira, és normal. La veritat és que el marc jurídic, les regles del joc, determinen unes diferents responsabilitats i obligacions. El sistema jurídic espanyol, jurídic fiscal, contempla diferents formes d'exercir un negoci. Pot ser una societat, pot ser una organització com una cooperativa o pots fer-ho de forma independent. Totes aquestes formes jurídiques signifiquen diferents nivells de responsabilitat i fins i tot diferents obligacions de registre comptable i de presentació d'informació. També a nivell fiscal ens trobem amb un marc jurídic que té per les empreses, sigui quina sigui la forma que adoptin, una sèrie d'obligacions de tributació. Hi ha uns impostos indirectes que tots coneixem com a usuaris, que és l'IVA. Què passa? Que té diferents tipus impositius segons el producte, segons el moviment de la mercaderia, segons el sector en el que estiguis i fins i tot segons el tipus d'organització que siguis, et pots veure afectat per una exempció o per una no subjecció. Depèn d'una sèrie de coses complexes. Els professionals estudien molts anys per poder assessorar en aquestes matèries. Això és tributació indirecta. I després tenim tributació directa, que és la que basa en les teves circumstàncies personals, que bàsicament a Espanya són l'impost de la renda i l'impost de societats. A l'empresa li afecta l'impost de societats, que és per tributar sobre els beneficis que has aconseguit. Però impostos com la renda generen unes obligacions en els empresaris de retenció. Hi ha unes obligacions de retenció, que vol dir que hi ha uns imports que passen per les teves mans i que tu has de retenir i després ingressar a Hisenda, com són el més conegut és de les nòmines, el famós IRPF, que es fa cada trimestre, no és un impost que pagui l'empresa, sinó que és una obligació que l'empresa fa com a retenedor. I després, per acabar, el marc ens trobem amb una sèrie d'obligacions de declaració. Resum anual d'IVA, resum anual d'IRPF, però a més has de fer la d'operacions més grans de 3.000 euros que coneixem com 347. És a dir, una complexitat fiscal i legal
Que jo el que et recomano és que amb això aprenguis una miqueta, ja sigui visitant professionals de l'àrea jurídic i fiscal o anant a veure el personal tècnic de la xarxa Emprèn. Una d'aquestes dues opcions perquè t'introdueixis en aquest tema. De totes maneres, posa una opció fàcil i després ja la podràs corregir més endavant i tirar endavant amb el pla. Ei, genial, perquè aquesta pantalla m'estava frenant. El següent full parla de les inversions. Què s'entén per inversions? Si un no té formació comptable, confon pagaments de qualsevol tipus amb inversions i despeses i els barreges, però tècnicament són coses diferents. Una despesa és qualsevol cosa que es consumeix a l'empresa durant l'any natural per les operacions de l'empresa. Quan parlem d'inversió estem parlant d'una adquisició d'un bé o d'un servei que durarà més d'un any a l'empresa. I aquest concepte abstracte te l'aterro. Estem parlant d'un terreny, d'un edifici, d'un ordinador, d'una impressora, d'un cotxe, d'un toro pel magatzem, d'una llicència i d'una fiança que tu pagues, no? La fiança del local. Això es converteix en una inversió, és com un actiu. Ho has de deixar allà, però ho tens i és el teu dret. No? Llavors, en l'actiu del balanç, això que en diem inversions, que és el que t'estan demanant, a l'immobilitzat, aquesta part, el que t'estan demanant és quines coses que estaran més d'un any a l'empresa necessites per començar el teu negoci. I és on trobes totes aquestes paraules, algunes les entendràs i altres les hauràs de preguntar. I això se li diu, una part se li diu immobilitzat. Immobilitzat tangible, que el toques, o immobilitzat intangible, com un software o una llicència o una patent, que no el toques, saps? Pot ser bastant intuïtiu. I també tens aquí les fiances. Ho veus una miqueta millor? Doncs amb això em queda clar. El següent full parla del finançament. Crec que això ho tinc clar. Finançament són els diners que necessito per tirar endavant el projecte. Sí, però el finançament, hi haurà coses que tu ja sabràs ara. El finançament l'has d'omplir, t'has d'anar a la resta i després ja tornaràs al final. Perquè al finançament tu has de dir, bueno, doncs mira, jo sé que compto amb aquests diners perquè capitalitzaré l'atur. O mira, jo tinc aquests estalvis i he decidit la meitat posar-los. Això que ja saps ho pots posar a les caselles que toquen, no? Finançament de socis, de préstecs, el que tu creguis. El teu pare t'ha dit, mira, jo et deixaré uns diners, el que sigui. Això ja ho pots col·locar. Llavors, segueixes amb les comptes de resultats, incorporant la part d'ingressos estimada, segueixes amb els detalls, aquest full de despeses operatives que a mi m'agrada molt, on has de reflectir tot allò que tu gastaràs en el moment de realitzar la teva activitat. Això és un full molt maco, molt profund de la teva activitat, que has de treballar a fons. I amb aquest resultat, aquest full que deriva de les despeses que tindràs i els ingressos que estimes, després es generarà la informació sobre la tresoreria necessària, la tresoreria que has generat i la que no has generat i et fa falta. I llavors és quan has de tornar al finançament i has de dir, doncs em falten 50.000 euros, em falten 100.000. I llavors és quan has de pensar com faràs aquest finançament. D'acord? El pla econòmic es va retroalimentant d'una part a l'altra. Que no et pari el fet de que, ostres, no sé com ho finançaré. És que no saps ni quan necessitaràs, per tant, posa allò que saps i segueix fent tota la resta d'informació per tenir aquestes comptes de resultats previsionals i la tresoreria estimada. I després ja tornaràs al finançament. Ai, que bé, hem avançat moltíssim. Però ara només em queda la part de despeses i operacions. Despeses ho veig clar, però encara hi ha alguns noms que em costa d'entendre, com aprovisionament o serveis exteriors. És un llenguatge que es fa servir en el Pla General de Comptabilitat. Com a empresària t'hi trobaràs el dia de demà, tot anirà bé, i t'hi trobaràs havent de parlar d'aquests conceptes. Llavors, la meva recomanació és que de tots aquells conceptes que tu has fet, aprofitis per fer com una correlació entre escolta, què hem de fer amb les nòmines? Com posem el cost de nòmina? Doncs vinga, analitzem el cost d'una nòmina. Quin moviment té una nòmina? Doncs hi ha una part que cobra el treballador, hi ha una part que se li reté, que pagarem com a retenció d'IRPF, hi ha una part de seguretat social que paga el treballador i una altra part que paga l'empresa. Doncs on va això en el sistema comptable i com es mou a nivell de flux? Tot això et va molt bé de fer-ho ara,
perquè si no t'hi trobaràs amb complicacions després. Llavors, doncs, la part que en diem salari brut inclou totes les retribucions del treballador, excepte el cost empresa de la Seguretat Social. Doncs això són dos comptes diferents en aquest resultat que has de preparar, en aquest full que has de preparar. Jo et proposo que per això demanis auxili d'un expert d'una vegada i et facis un bon quadre de correspondència. Aprovisionament. Ostres, l'aprovisionament què és? Doncs les compres de matèries que jo faci i la variació d'estoc. És bo que facis una introducció a aquests conceptes. Com et deia, sempre pots comptar amb l'equip d'experts de la xarxa Emprèn, que segur que t'ajudaran. No seràs la primera que demana aquest ajut, segur.